Hola, sóc la Natàlia Capell i tinc el meu atelier en el Born on realitzo el meu somni cada dia fent vestits amb ànima. Vaig començar amb 14 anys fent els meus vestits i portar els meus vestits. Vull dir que és el començament de la meva búsqueda, per dir alguna cosa, de com expressar-me a mi mateixa i la meva feminitat a través dels vestits. A veure, el que busco és que la persona que porti el vestit se senti acompanyada, se senti còmoda amb ella mateixa, se senti segura i a la vegada molt especial, molt diferent. Que sobretot no li faci falta comparar amb res exterior d'ella i que pugui somiar. Jo crec que és el que busco, fer-li somiar. Entenc la bellesa d'una dona com una suma de tot el que és ella, la seva manera de ser, de moure, de portar el seu cos, com ella se sent i, a més, la seva forma, però la forma canvia. La forma canvia segons el com sentim, segons les coses que ens han passat, segons les coses que creiem de nosaltres mateixes. Aleshores, jo crec que la bellesa autèntica d'una és la suma de tot això i com ella se sent. I jo crec que això és una cosa que cal cultivar també. I necessitem simplement estar conscient, no? Una mica. Això, moltes vegades busquem fora quan realment, quan estàs còmode i pots estar present, no cal comparar-te amb ningú. Els teixits que utilitzo normalment són sobretot tuls i punts. I per mi aquest joc de transferències deixa un espai de poder ensenyar però sentir protegida. O al contrari, no haver d'ensenyar però poder insinuar el que cada una li interessa insinuar. I anar tapada però a la vegada no tapar-se. El moviment del teixit que acompanya el moviment d'una també és una cosa que l'amiro molt. I els teixits són delicats però no són fràgils. Jo crec que també com a la feminitat ho és. Vull dir, no són fràgils, però sí que hi ha una delicadesa femenina que està allà i que mereix la pena també cuidar-la. Els tints i els colors els fem aquí, està tot tintat a mà, els brodats estan fets aquí també. Vull dir, aquesta també búsqueda de colors que no siguin colors que estan en una temporada de moda i una altra no, perquè el vestit està pensat per acompanyar-te durant tota la vida. I després els colors també són barreges de pigments que queden una mica indefinits. Aleshores, per mi queden una mica més profuns, perquè és un color que, segons la llum, el veus diferent. I potser amb què combines es veu una mica diferent. I són allà les coses aquestes que no les pots definir perquè tenen més enllà que un nom, no? I és punt que també ho treballem molt aquí i que per mi és molt important. Moltes vegades els tocats estan per dir alguna cosa més, no? Que jo la intento dir en els vestits i en les col·leccions, però en l'escena d'una desfilada trobo que hi ha aquest espai per alguna cosa que és més teatral o una mica més màgica, dic jo, i aleshores poder expressar alguna idea que està a fons
d'una manera més teatral. Aleshores, els tocats acompanyen una mica aquest missatge, no?, que estic buscant a dir. Si a vegades són marionetes, si a vegades són nines de porcelana, o a vegades són... depèn, però acompanyen un vestit que és molt portable i molt còmode i molt fàcil de portar i li donen aquest toc teatral. Doncs el concepte base que està darrere de les meves col·leccions comença des d'on jo he començat a vestir-me, de fet, que és expressar la feminitat i expressar la bellesa única de cada una, que crec molt en ella. Vull dir, jo crec que realment hi ha una bellesa autèntica que no ve ni de la talla ni de l'edat, sinó de la manera de ser d'una, i que hi ha un espai. En ell pots estar molt natural i molt còmoda, molt autèntica i a la vegada elegant i delicada i cuidar-te, no? Aquest espai és el que jo estic cultivant, no?, o cuidant. I un altre valor que tinc enrere és sempre intentar despertar aquesta màgia que està en la vida, però moltes vegades no donem compte. Hi ha moltes coses molts detalls, moltes maneres de fer les coses cuidades que poden emocionar. I aquesta emoció per mi és l'art, i això és el que val la pena viure.